La Comissió Europea ha presentat una nova estratègia de preparació que inclou la recomanació que tots els ciutadans disposin d'un paquet d'emergència per garantir la seva autosuficiència durant un mínim de 72 hores en cas de crisi. Aquest kit hauria d'incloure aliments, aigua, medicaments, una llanterna, piles de recanvi, diners en efectiu i còpies de documents importants, entre altres articles essencials. La mesura forma part d'un pla més ampli que busca millorar la capacitat de resposta de la Unió Europea davant de futures possibles crisis, ja siguin catastròfiques naturals, accidents industrials o atacs cibernètics i militars. Hadja Lahbib, és comissària d'Ajuda Humanitària i Gestió de Crisis, ha destacat la importància de pensar a gran escala, ja que les amenaces també han crescut. Per la seva banda, Roxana Minzatu, que és comissària de preparació, ha subratllat que la pandèmia de la Covid-19 ha demostrat el valor de la coordinació i la solidaritat de la Unió Europea. Una iniciativa de la Unió Europea que busca garantir, per tant, que tant els governs com la població estiguin preparats per afrontar qualsevol emergència que pugui sorgir en el futur. En volem parlar amb Miquel Àngel Escobar, de la Fundació per a la Seguretat Pública. Molt bon dia. Bon dia. Com valora la iniciativa de la Unió Europea de recomanar un paquet d'emergència de 72 hores per a la població? Home, tot el que sigui prevenir, doncs és important, no? Perquè és veritat que l'escenari geopolític, el record de la pandèmia, que només fa 5 anys, o, evidentment, no, l'amenaça diguem-ne, en relació al canvi climàtic, doncs han incrementat la sensació d'incertesa i, per tant, davant de incertesa i de possibles episodis d'emergència en qualsevol àmbit, doncs és bo que hi hagi una certa cultura de la prevenció per part del conjunt de la societat, no? O sigui, no és que sigui un problema, és més una qüestió de, potser, no?, com per on han començat, no? A l'hora de plantejar aquesta estratègia de preparació de la ciutadania en relació a què pot ser una emergència que, encara que parlin de climàtica o encara que parlin de sanitària, costa molt, no? No entendre que això té més una derivada bèl·lica, no?, en un eventual conflicte per el que està passant al món que no pas uns altres registres, no? Però, en tot cas, en parlem, no? Sí, la Unió Europea també ha destacat la necessitat d'augmentar les reserves estratègiques de material essencial, incloent-hi medicaments, vacunes, recursos energètics i matèries primeres crítiques per a la indústria, unes reserves que podrien gestionar-se a nivell nacional o mitjançant acords amb el sector privat. Creu que la ciutadania està prou conscienciada sobre la necessitat de tenir un kit de supervivència a casa? Aviam, jo és que repassant d'alguna manera el kit de supervivència, tinc la sensació que en general, en la mesura que comprem amb una previsió d'una setmana o d'un cert temps, ja no hi ha molta gent que compri al dia, diríem, no? Doncs molts d'aquests productes ja els pots tenir. I després hi ha altres qüestions, no?, com la qüestió de la lot, o de les piles, no?, o fins i tot de les espelmes i els llumins, no? Doncs jo crec que hi són en general a casa davant de simplement que una qüestió com que pugui marxar la llum de casa per una avaria, per la qüestió que sigui, no? Aquí el que a mi com a fundació el que ens preocupa, o en tot cas el que ens incomoda en certa mesura, és el fet de que precisament convertir això en una mala recomanació fa que, en certa mesura, la gent es col·loqui no en una situació de previsió d'alguna cosa que pugui passar algun dia com una possibilitat, sinó com un element que passarà. I, per tant, és possible que tots aquests elements que habitualment són per casa, potser no tant els medicaments, no?, perquè, evidentment, això no pots anar a agafar acòpio de segons quins medicaments, sobretot quan són crònics, però pot representar un cert problema en relació a la previsió, diguem-ne, d'abastiment, no? Perquè si et diuen que has de tenir aigua per 72 hores, que és una cosa que habitualment es té, no?, aigua a casa, més enllà de l'aigua que surt de l'aixeta, doncs molta gent pot dir, bueno, per comptes per 3 dies, doncs ja n'agafo per un mes, no?, si tinc capacitat, diguem-ne, d'emmagatzematge a casa, no?
I això pot generar algun tipus de dificultat, més enllà de que, evidentment, si la comunicació de la crisi ha d'estar orientada a generar certeses, no?, en relació que pugui passar, pensem que aquest tipus de comunicació pot tenir dos efectes. Un, que potser es frivolitzi realment el que representa preparar-se per un eventual conflicte bèl·lic, que fa molts anys que no vivim, almenys en aquest país, i que fins i tot en termes de proximitat és com si ens quedés una mica més lluny. Segurament hi ha societats com la sueca o la finlandesa o els països bàltics, no?, o la part de l'est, diguem-ne, de la Unió Europea, doncs, en la mesura que la proximitat amb el conflicte a Ucrània doncs, és més present, doncs segurament ja han començat a activar-se mecanismes en aquest sentit de previsió, no?, i de prevenció. A nosaltres geogràficament ens queda una mica més lluny i, per tant, al moment que es fa aquesta comunicació, de cop i volta el que tens és la sensació que això passarà. Sí. I segurament això és el que ens volen dir, que ens hem de preparar per si passa. D'acord? Aleshores, quan t'has de preparar per si passa una cosa com un conflicte bèl·lic que et pot afectar d'alguna manera, ja no només econòmica, sinó física, estem parlant del conflicte, aleshores és possible que algú pensi, bueno, això com va? Vull dir, ja està? Tenir menjar, aigua, medicaments i preparar-me fins a cert punt per a un món que ja havia desaparegut, que és el món analògic des dels meus punts de vista, perquè nosaltres estem molt acostumats a viure a través de l'energia, doncs, portals digitals, el mòbil, vull dir, tot això està molt associat al consum energètic, no? Si ara em diuen que ens hem de preparar per un món analògic, no?, per tant, amb piles, per si no hi ha corrent, diríem, això implica també que estarem desinformats, encara que tinguis un transistor d'ona llarga perquè et puguin informar, diríem, no? Vull dir, és un canvi que genera moltes incerteses perquè no és una qüestió estrictament vinculada a un conflicte que t'has de preparar, sinó fins i tot a com funciona la vida sense el recurs de l'energia, i això és una cosa més complicada, no? Per tant, pensem que segurament des de la màxima bona voluntat doncs és possible que hagin activat unes pors sense que aquestes pors en el moment tinguin una resposta clara. I, per tant, esperem que quan s'ampliï aquesta informació doncs podrem comprovar com en aquests plans també s'incorporen d'entrada, per exemple, és una de les lliçons clares de la pandèmia de fa 5 anys, de la Covid-19, el paper d'institucions com el món local o fins i tot de comunitats autònomes, no?, en la gestió de serveis, perquè al final, més enllà del conflicte i durant 72 hores, està clar que una societat necessita un funcionament i necessita unes referències i han d'estar incorporades necessàriament a aquest pla. I això és el que d'entrada sobta que quan es comunica s'entrin en un element com el kit, quan potser hauria de necessitar, per generar certesa, molta més sensació de que hi ha un pla que abasta el conjunt de les administracions, que dona seguretat al ciutadà, i que al final és quan al ciutadà se li demana que faci una sèrie de coses molt determinades, que potser, això, provisionar-se, diguem-ne, d'alguns materials, d'alguns elements que poden ser fonamentals en un moment determinat. Ara estem parlant que per obtindre aquest kit ha de ser la voluntat de cada persona, no és pas obligatori. Ara bé, podrien jugar un paper les administracions públiques o la mateixa Fundació per la Seguretat Pública per garantir que la gent segueixi aquestes recomanacions, que vostès puguin assessorar el govern de la Generalitat, en aquest cas a Catalunya? Aviam, nosaltres som una fundació que ens dediquem, diríem, fonamentalment a intentar generar algun tipus de coneixement en relació a un debat que sovint està com molt polititzat i té a veure fonamentalment amb el món de la seguretat. D'acord? Evidentment, des de la seva declinació de l'ordre públic, no? Si te'n recordes, les primeres decisions en relació a la pandèmia van ser posar els cossos de seguretat, fonamentalment l'exèrcit, al davant de la comunicació, no? Per què? Perquè s'entenia que això podia tenir una derivada en termes d'ordre públic. D'acord? Per què? Perquè en una situació de dificultat, d'abastiment, diguem-ne, d'emergència, doncs, evidentment, mantenir la cohesió i l'ordre és molt important per evitar mals majors, però això no es fa només posant la policia al davant, també es fa, evident, generant certesa a través de la comunicació, d'acord? Perquè la gent sàpiga en cada moment què és el que ha de fer, quins són els seus referents i, en certa mesura, què és el que pot passar. D'acord? Dintre el dinamisme que pot tenir una situació d'aquestes característiques, no? Com és un conflicte bèl·lic, com es va comprovar també en pandèmia, no?
Per tant, nosaltres ens dediquem a ajudar en certa mesura o a incorporar elements a debat més enllà de les lògiques partidàries, per això la Fundació és molt plural, i intentar aportar llum en aquest sentit, no? I evidentment, no? Si l'administració en un moment determinat doncs, volgués comptar amb l'ajut d'aquesta fundació, que en el fons el que fa és generar idees, diríem, i aproximar debats, com per exemple fa últimament el que vam fer són una jornada i un estudi sobre la salut mental i cossos de seguretat, doncs evidentment hi contribuiríem, no? Des d'aquesta experiència múltiple que hi ha dintre de l'administració, que està centrada en el fenomen de la seguretat, però no només des del punt de vista de l'ordre públic, sinó en termes general com a fenomen, diguem-ne, que interpel·la la societat d'avui en dia, no? I per tant, sí, el que passa que ara segurament tot això és molt incipient i fins i tot diria que ha agafat una mica per sorpresa a tothom i, de fet, tenim la sensació que això està més al servei de crear una consciència en el conjunt d'Europa de que estem canviant d'escenari i, per tant, que ens hem de preparar per eventuals episodis d'una altra característica, que Déu no vulgui, evidentment, que no pas realment per orientar plans de contingència vinculats a situacions com la que estem parlant, no? Per tant, si això passa, doncs, evidentment, estarem encantats de col·laborar-hi, però, vaja, ara mateix estem en el punt encara només de la reflexió i de l'aproximació que alguns mitjans ens demanen sobre la qüestió i posem molt èmfasi en la necessitat de que la comunicació sigui una comunicació que generi certesa i no el contrari, no? Miquel Àngel Escobar, doncs moltíssimes gràcies per les claus, les valoracions des de la Fundació per a la Seguretat Pública. Bon dia i gràcies. Perfecte, gràcies a vosaltres.